En el programa d'avui centrarem la nostra mirada en Sant Mateu, capital històrica del Maestrat, un recorregut on descobrirem la importància històrica d'aquesta acollidora població. L'origen de Sant Mateu és anterior a la conquesta de Jaume I. En 1319 passa a formar part de l'Ordre de Montesa i es va convertir en la residència dels seus mestres, en cap del Maestrat i en la seva capital. En el centre de la població trobem la plaça Major porticada, que data del segle XIV, on està la Font de l'Àngel. L'església arxiprestal, que data del segle XIII al XVIII, és un majestuós exemple de l'arquitectura gòtica valenciana. En l'actualitat conserva una porta romànica del segle XIII, la porta lateral gòtica o porta falsa, del segle XV i la seva imponent torre, un campanar octogonal també del segle XV. En el seu interior podem observar la seva magnífica nau, la bóveda de creueria i la capella de Sant Climent, amb els seus esplendorosos frescs i les relíquies del màrtir. Inicialment fou l'església major per passar després a ser l'església arxiprestal. En ella celebraven els actes de vassallatge entre els mestres de l'Ordre de Montesa i els veïns de la població. L'esdeveniment més important de la vila es va produir en aquesta església, la fi del cisma d'Occident. El 15 d'agost de 1429, Climent VIII, successor del papa Lluna, renunciava al papat davant Pere de Foix, finalitzant així el cisma de l'església occidental. El convent de les Agustines data del segle XVI al XVIII i té una església d'estil barroc. En ell conviuen en pau les monges que pertanyen a aquesta ordre. El Palau del Marquès de Villores data del segle XVI. Es tracta d'un monument declarat bé de rellevància local i conegut popularment com el Sindicat. Aquest és un bonic exemple de l'arquitectura renaixentista. De la seva façana podem destacar les pilastres decorades en grotesc que envolten les finestres, l'escut nobiliari que hi ha damunt la porta i la seva distribució simètrica. Les muralles són un monument declarat bé d'interès cultural i la mostra més important d'arquitectura militar que existeix a la població. Limiten per l'est el nucli antic de la vila, junt amb el riu Palau. En documents de 1237 i 1300 del llibre dels privilegis de la vila apareixen les primeres notícies sobre aquestes muralles. És quan es parla de l'Alcazaba i d'enderrocar cases a la part vella per construir els murs de la ciutat. A 2 quilòmetres i mig de Sant Mateu, en el cim d'una muntanya, es troba l'ermita de la Mare de Déu dels Àngels, que data del XVI al XVIII, on podrem gaudir de l'església meravellosa i d'una vista panoràmica del poble i de part de la comarca. Es tracta d'un interessant conjunt arquitectònic compost per l'església, l'hostal, el mirador, el pou i altres construccions annexes. A més, en Sant Mateu el visitant gaudirà amb una variada i suculenta gastronomia basada en productes de la terra, amb plats com l'olleta de Sant Mateu,
arròs al forn, costelles a la brasa, conill al caragol i cabrit al forn. Altres productes de la gastronomia local són la mel, l'oli d'oliva i el formatge de la vila.